Un home i una dona coincideixen en una habitació d'hospital quan ell li intenta prendre a ella la cartera amb doblers i targetes de crèdit, mentre la seva mare està a punt de morir. Una història d'una connexió entre un home i una dona que en circumstàncies molt bastant extraordinàries arriben a connectar molt bé. Jo crec que això en plena era digital, no?, que estem vivint i de pantalles, té com a un missatge molt humà. I sí que m'agradaria transmetre aquesta... Sempre m'han interessat moltes vincles entre les persones, com se creen. Barceló ha escrit aquesta peça teatral expressament per al torneig i de manera anònima. Al final és el públic qui ha decidit el guanyador mitjançant els seus vots. És un format molt lúdic, és a dir, els tornejos de dramatúrgia tal com estan plantejats, i jo n'he fet un parell, és com un joc, és una competició sana, és com una festa realment de sa paraula. No tienes una gran relación con tu madre y trabajos son muy difíciles. Silvana Navas i Juan Blanco varen fer una lectura dramatitzada de l'obra de Barceló en un escenari que simulava un ring de boxa. Per fer la competició més emocionant, fins dos dies abans, Barceló desconeixia quins actors se li assignarien i els actors tampoc sabien que interpretarien un text de la mallorquina. Ara, solo dos preguntes y suposiciones. Suposiciones basadas en los cinco minutos que hace que te conoces. Hace dos, tres días, que es cuando nos lo han mandado, sin ni siquiera saber el nombre del autor o la autora, porque es como funciona un poco el torneo. Muy bien. Y nada, muy divertido, la verdad, sí. Que es un texto muy, muy rápido, muy divertido. Divertido, muy... podría ser una especie de comedia romántica. Bueno, con su detalle, ¿no, Juan? Sí, ¿no? Marta Barceló ja ha guanyat 4 tornejos de dramatúrgia. A mi m'ha anat molt bé, que és molt enriquidor poder veure el teu text. Cada fase, diguéssim, la interpretaven diferents actors. I clar, poder anar provant el text de la boca de diferents actors és molt útil per un dramaturg. Marta!